Alcoi, any fester 2016-2017 en la Fira Alcodians. Entranyable Alcoi, ciutat volguda. Sentir-se alcoià és un emblema. Les nostres tradicions i la nostra història imprimeixen caràcter. Comencem la crònica festera de la Fira Alcodians. Per Alcoi i per Sant Jordi. Visca! Visquen els alcodians! Inici fester. Al maig s'inicia de nou el cicle fester. Deixem arrere el bulliciós abril i escometem amb fervor el primer dels mesos del nou període. És el dia 6 la data de l'assemblea extraordinària on s'aproven les modificacions de l'Estatut de l'Associació de Sant Jordi. El dia 21 té lloc l'Assemblea General Ordinària en la Sala d'Audiovisuals del Col·legi Salesià Sant Vicent Ferrer. Entre els punts de l'ordre del dia, lectura de l'acte anterior, admissió de nous individus, dació de comptes i altres assumptes econòmics per part del secretari i del COP respectivament. També elecció de primer tron. Renova el candidat Jordi Molina Espí. Tots els punts tractats són aprovats per unanimitat. Després dels pregs i preguntes es projecta la crònica 2015-2016, que és acollida amb aplaudiments. Tot seguit, gaudim als locals de la Fila del primer assaig de la temporada. Salutacions, records immediats de les passades festes, intercanvi de projectes per a la que serà la Festa 2017. Dinar de Germanor. La dinar alcodiana d'enguany estrena ubicació. Després d'anys disfrutant del paratge del Mas dels Capellans en la Font Roja, trasladem la tropa al restaurant Tir de Pitxó. Es manté el ja tradicional partit de futbol entre motivats esportistes alcodians. L'esmorzar té lloc a cobert en la sala preparada a aquest efecte en el restaurant. Com és de rigor, espencat, ous, embotit i carn, i tot boníssim. Acabat l'àgat, s'organitzen davall les ombres de pins i moreres les tradicionals i esperades partides de cotos. Amb elles, la tertúlia i les trobades entre els que acudeixen, qual goteig fèrtil engrossint el col·lectiu fester. Es reparteixen les samarretes que es donaran uniformitat i també els CDs de la crònica 2015-2016. A poc més, les primeres cerveses i uns avançats plats per a picar. Sobre les 2 de la vesprada comencen ja a completar-se les taules per grup d'afins. Bons plats d'acompanyament, bons beuratges, bona conversació, bona música, tot bo i cordial. La jornada avança a un ritme magnífic. Ens acompanyen en el local contigu la Filà Chano. També hi haurà moments per a compartir música i esquadres amb ells. En la sobretaula, dolços i licors per als més perseverants. A poc es dilueix el grup i es va despedint la trobada. L'estiu posarà punt i part. Setembre no està tan lluny.
Esperada tornada. Tornem a l'activitat de filar després de l'estiu acabat de concloure. El primer esdeveniment és l'edició del 14 Campionat Intern de Cotos Memorial Menta. Es presenten en la present edició 21 parelles. Després de les eliminatòries pertinents, resulta guanyadora la formada per Jordi Seguí Ripoll i Jordi Seguí Romà. Per tant, queden subcampions Paco Aguilar i José Payá. Prèviament a l'assaig del divendres 23 té lloc en l'església de Sant Jordi la missa de difunts, en esta ocasió concelebrada per 3 salesians, els ja coneguts en Beri Picó, en Rigoberto Pedro i en Paco Ortiz, junt al nou director del col·legi, en Tomàs Sánchez. Acabada l'Eucaristia, els salesians continuaran acompanyant-nos en l'assaig junt amb la resta de bons amics alcodians. El local s'impregna d'alegria. A l'inici s'entreguen els trofeus als guanyadors del certamen intern de Cotos. La festa del mig any. És octubre un gran mes per a la festa pel gran cabal d'activitats que desplega. Per a començar, la primera partida del campionat de Cotos que organitza l'Associació de Sant Jordi, on s'eliminaran entre si les 28 filaes, les bandes de música i la pròpia associació. Esta primera partida té com a seu els locals de l'Associació d'Antics Alumnes Salesians. Com a anfitrions
es prepara taula de germanor amb l'Associació de Sant Jordi, la Fila Alcodians i la Junta d'Antics Alumnes Salesians. El local es presenta abarrotat per les reserves de moltes filaes que acudixen a animar als contendents coters, la qual cosa dona un ambient únic pel grau de calor i camaraderia. També a l'octubre té lloc la presentació dels càrrecs festers per al 2017, en la vesprada nit del divendres dia 21. Endemà, en la Glorieta, té lloc l'espectacular muntatge de reinetes per a la preparació de l'olla. Cada filar acull a propis i distants aconseguint un ambient d'allò més integrador. El temps enguany ha sigut el millor resaviats, caloret. El Montepío Lencaro és l'encarregat de dur a terme la preparació de l'esdeveniment i de donar les millors mostres de proximitat i atenció. El no obtindre premi un any més no fa decaure l'eufòria. Els bons moments viscuts en la Glorieta se succeeixen els del sopar en els locals de la Filà i la posterior desfilada de l'entraeta que tancarà la jornada com a passador daurat. El dimecres 26, als locals de la Fila Navarros, hi ha d'haver el sopar d'homenatge al fester veterà. Foren guardonats els alcodians Jaume Segura, José Luis Miralles i Josep Pasqual. Fontilles compleixen la seva cita anual també en este mes, concretament el dissabte 29. La Fila es desplaça amb alguns representants que celebraren els actes programats en la jornada. Tot octubre és festa. Continuïtat.
Ha sigut octubre un gran mes farcit d'esdeveniments festers. Novembre arriba més tranquil i calmat. Als Premis Samarit acudim amb 3 nominacions: millor arrencada de Diana, Carlos Mateo, millor arrencada d'esquadra, David Llàcer, i millor roponat. Finalment, resulta guanyador en la seva secció Carlos Mateo. Enhorabona. El dia 20 té lloc una assemblea general extraordinària en la que es plantegen per la seva votació les esmenes a la reforma dels estatuts de l'Associació de Sant Jordi i també, a nivell intern, la modificació de l'article 11 del nostre règim. L'assaig fester del mes torna a tindre una genial acollida. Bona música i bona mà també del reboster s'uneixen aconseguint l'ambient esperat. El cafè ajuda, però l'ambient ja de per si és magnífic. Gran trobada mensual, la propiciada al novembre. Nadal al Alcodià. Nadal també és el centre del quefer alcodià al desembre. Un any més, la Junta de la Filà ha representat el col·lectiu alcodià en la tradicional Cuna del Messies, gran esdeveniment teatral, salesià i alcodià. L'assaig d'este mes també té protagonisme nadalenc, música festera junt amb nadales, instruments de banda, juntamatraques, panderetes, canyes i cimbombes. La cistella de Nadal en forma de sorteig de pernils i embotits. Tot és Nadal alcodià. Que bon ambient per al darrer mes de l'any. En el transcurs de l'assaig es donen a conèixer els noms dels xiquets que representaran a la Filà en la glòria infantil i en el lliurament de claus al Capità Cristià 2017. Serà glorier infantil Mauro Miró Lara. Lliurarà les claus Martí García del Moral, acompanyat de Laia Tendero Mateo. Aplaudiments i felicitacions per a ells i per a les seues famílies. A la volta, en gener, estarem ja a un pas de la festa. Encetem 2017. L'inici de l'any coincideix amb l'ajust de dates perquè els interessats a participar en la Roponà 2017 registren el seu nom. És ja la recta marcada cap a abril. El fred gener ens embolica i ens espenta amb força cap a la calor de l'assaig fester mensual. Reunits en el nostre local, celebrem de nits la trobada mensual. Tot és festa i bon ambient. El dissabte 28, amb motiu de la festa de Sant Juan Bosco, els antics alumnes, en un sopar de germanor, lliuren les seues distincions a persones destacades en cada entitat. Els alcodians atorguen el guardó d'agraïment a Javier Pereda Garrido, destacant membre de Junta i grandíssim fester. Grans aplaudiments per part de tots els assistents i sentides felicitacions. Fem, com no, la foto de grup per a tindre el record del moment. Enhorabona! Cada vegada més properes. El mes de febrer congrega 2 assemblees festeres. Primerament, el dia 4, amb motiu de la votació per als canvis presentats sobre els estatuts interns de la Filà. A continuació, el 10 del mateix mes, per a la votació sobre la reforma de l'ordenança de la festa proposada per l'Associació de Sant Jordi. Al febrer
Al tradicional assaig mensual es pot acudir en parella. Un bon ambient, si és possible millorat per l'assistència de tan volguts convidats. Els locals de la Filà sobreïxen festa, grans moments per a gaudir, el sopar, l'espirituós cafè i la música, amb la formació d'esquadres, conformen una gran unitat. Anem avançant, abril està cada vegada més prop. Març és la porta d'abril. Un assaig molt agradable en ambient tranquil i distès, comentaris de festa que es viuen en grup, rialles i camaraderia. Iñaki i el seu equip s'esforcen que tot funcioni correctament i la família alcodiana puga gaudir del moment. Bona música a càrrec de la banda de Penàguila i els seus reforços, perquè les esquadres en formació i els caps valents i altius emmarquen la nit. Entre marxes i pasdobles va passant la vetllada amb una harmonia tal que dilueix en l'ambient la força i el clamor fester. Gran, molt gran la nostra Filà. Nostra festa. El divendres dia 1, a mitjan matí, als patis del col·legi va tindre lloc el definitiu assaig general de la Roponà 2017. Per a l'ocasió es va comptar amb l'estrena del nou instrumental sonor creat per a l'esdeveniment, evolucions al so de la música per a esta posada en escena festera que va convèncer els participants. El mateix dia estava convocada la Filà per assistir a l'Assemblea de Rams. En ella, com és habitual, es sol·liciten els vots per a la nova admissió de socis, també en l'ordre del dia els avisos i recomanacions que fa l'Associació de Sant Jordi per a les properes festes, el sorteig de les imatges i la petició de Festa 2017. L'individu alcodí agraciat amb la imatge de Sant Jordi és Adolfo Seguí Olzina. En la mateixa assemblea es coneix el nom del gloriós 2017, que visitarà el preventori. Després de la petició per a exercir l'esmentat acte, resulta afortunat José Luis Boronat Fuster. Així doncs, Paco Aguilar desfilarà per la ciutat i José Luis Boronat en els centres de beneficència. El mateix divendres 1 d'abril gaudim l'últim assaig fester previ a les festes. Gran afluència de components de la Filà, pletòrics, il·lusionats, marcant correguda enfront de la recta final fins a la trilogia.
Per als dies 13 i 14, dijous i divendres sant, queda convocat el Trofeu Filari. La nostra entitat participa en les modalitats de pàdel plata i bronze, tenis taula, petanca, cursa, raspall i futbol, aleví, cadet, juvenil, sènior i veterà. Els resultats obtinguts al final de la contesa van tenir el següent palmarès: campió en raspall i tercer classificat en tenis taula. Enhorabona! Diumenge de Glòria va reunir de nou el col·lectiu alcovià en l'esmorzar amb els gloriers. Àgap ben tradicional, espencat, ous, embotit, carn i plàtan. I al moment, la vestida dels gloriers amb el lliurament de l'arma i la salutació d'acció de gràcies en el santuari de Maria Auxiliadora pel salesià i gran home de festa en Rigoberto Peidro. Concentració en el vestíbul de l'Ajuntament, lloc on s'inicia la desfilada, i participació en el recorregut pels carrers d'Alcoi. Un dinar en els locals de la Filà tancava el matí festiu, i a la vesprada, entraeta amb més festa i millor convivència. El dilluns dia 17 se celebra enguany la Glòria Infantil. Representa la nostra Filà Mauro Miró Lara. Una vegada finalitzada la missa en la parròquia de Santa Maria, el glorieret, acompanyat per la seva família, amics i la resta de festers alcovians, en animada comitiva, es dirigeixen al local per a disposar un bon almorzar.
Al finalitzar és moment d'apropar-se al santuari de Maria Auxiliadora per a rebre la benedicció en l'altar de Sant Jordi. En Rigoberto Peiro, el nostre conciliari particular, oficia l'acte. En el partidor té lloc l'inici de la desfilada a les 12 hores. Dilluns de Glòria convoca més gent de l'esperada i aplaudiments amb vítors aclamen la formació infantil. Sol i festa per Sant Nicolauet. Finalitzat l'acte, dinar de celebració en la Filà. Entre ETA hi ha actes previs de la trilogia. El dimecres 19 d'abril, única endreta oficial de la Filà per a enguany. La festa comprimida no donava opció a més. Iniciats els esdeveniments, el diumenge dia 16 permet el que permet. Il·lusió no falta i moltíssimes ganes de celebració. Com sempre, nombroses esquadres amb l'especial ambient que imprimís la nostra gent. Processó del trasllat, Crido a Sant Jordi i sopar de l'assemblea posen porta d'entrada a la festa. «21 d'abril, dia d'Esmúries. L'oratge està de la nostra part. És imprescindible que això ho siga per a gaudir de la festa. Any rere any, l'esforçada actuació de la Junta de la Filà obre el miracle de transformar les instal·lacions col·legials per a donar cabuda a les dependències de cuina, dormitoris, aparcaments, menjadors. Alfredo Rivas i Ismael Gisbert encapçalen l'equip. Enhorabona. Durant 4 dies, el Col·legi Salesià Sant Vicent Ferrer es mostra 100% alcorià. El dinar de migdia reuneix un bon grup d'individus alcorians, bons entrants, excel·lent beguda i suculent gaspatxo de mero. Després d'entonar l'himne de festes amb l'acompanyament de totes les bandes de música, la Filà es concentra a la placeta de Ramon i Cajal per a enllamada vistesa a cercavila, anar apropant-se als locals alcorians i participar en el sopar d'olla. La nit es tanca. Quan la llum del nou dia arriba, iniciarem l'esperada trilogia. Jo anava baixant i t'estava explicant. Ha arribat el dia. Missa a les 5 del matí amb bona assistència de festers, llavors tots. Del temple de Santa Maria a la plaça d'Espanya. Una oració i comença la primera diana. En Sant Nicolau, a l'hora marcada, la tropa alcodiana es concentra per a l'acte. Dianers preparats. Entre tots conformen la vestida. Capes amb ajustats plecs sobre el muscle, la caputxa fins a l'inici del front, només, casc, guants, armament, quanta mà amiga. En este primer tram serà cap d'arrencar Jorge García Vilaplana. De fusta metall serà el pas doble que ens acompanyarà. El matí és fred però gloriós. A poc el sol es fa present. Es dona per conclosa la diana i la Filà marxa pel merescut i abellidor esmut. La ropona es prepara després de l'esmorzar per cada eixir de la Filà equipada i composta, tot disposat i a l'abast. A poc, els locals de la Filà van minvant de gent. La quedada en el partidor és imminent i sempre és millor emprendre l'empinada costera amb calmada actitud. En el carrer Sant Vicent es composa l'esquadra i s'arreplega el material per a la desfilada. Preparat està també el material que estrenarà la ropona d'enguany.
unes piques encintades amb elements de sonores estridències que vibraran en concert amb la música que acompanya. Són obra d'Alfredo Rivas sobre la idea argumental de Jordi Ponsor. En la plaça d'Espanya, l'alcaid Jorge Segura Giner i el seu seguici es prepara per al lliurament de claus al capità de la fila almogava, Luis Sánchez Pastor. Farà el lliurament Martí García del Moral, acompanyat de Laia Tendero Mateo. La formació comença la desfilada. Els nombrosos membres de la fila, ben organitzats i disposats, avancen harmoniosos. Com a portador de l'estandard de la fila, Luis Moisés Casamiro, i els responsables de junta, Pablo Cristóbal. Davant de l'esquadra de blanc, ben preparada, formen els components del segon tram d'esquadra, bonica imatge d'acompanyament en la desfilada. El primer tro, Jordi Molina, és el responsable del tram. Realitzen l'arrencada Roberto Vicente Pérez Morales, Mauro Pérez Matarredona, Miguel Monllor Mengual, David Miralles Bonet, Miguel Hilario Seguí, Aitor Cardenal Milán, Mauro Valiente Albero, Omar Castañer Payá, Jesús Colomer Oltra, Carlos Carbonell Vilaplana i Carlos Mateo González com a cap d'arrencada. Per al segon trajecte, José Vicente Blanquer Julià, Adrián Vilaplana Company, Carlos Martínez Corbí, José Luis Castañer Payá, Máximo Fajardo Navarro, Israel García Ruiz, Javier Pereda Garrido, Jorge Calatayud Domene, Francisco Javier Monllor Montava, Pau Seguí Barber i Ricardo Pons Sala, que arrencarà com a cap. Com a responsables de junta, Ismael Gisbert i Carlos Gisbert. Gran interpretació musical de la banda de Penàguila i el grup de dolçainers La Degollar. Espectacular les seues interpretacions de Sigmund i Fill del Cinc per acompanyar la desfilada. Timbals, percussió, grans músics. El punt següent, l'onada infantil, nombrosa i ben nodrida. També el seguici femení i una pleiade d'alcodians amb disseny complet. Es fan càrrec de les formacions Pablo Miró, Juan Llavero, Jordi Molina, Jordi Rec, Abraham San Juan i Anton Llavós. L'arroponà seguia a continuació, oferint el seu muntatge sorolls de triomf, desplegaments harmonitzats amb la plica de penjolls cinglorosos. La música de la Degollar i el grup de percussió d'alcodians realça la desfilada. Jorge García, Tono Gilbert i Alfredo Rivas, responsables de tot el que se segueix. Tanca la formació la repleta carrossa de xiquets i veterans, amb Jordi Seguí 40 com cop i José Roberto Pedro com a responsable de junta. En la desfilada es manté contacte a la fila, gran exemple de bon fer. Magnífic reportatge fotogràfic de José Luis Boronat Boro. Previ al dinar, gran aplec a la placeta de mossèn Josep, concentració alcodiana. Passades les 2 de la vesprada, s'inicia el dinar. Ens espera una vesprada relaxada. Uns optaran per seguir la desfilada moda, altres per la trobada casual o no tant per recòndits i racons d'un alcoi acollidor, i tots buscant passar-ho del més bé. Els nostres actes oficials per al dia d'avui conclouen. Demà, la festa al patró.
Matí lluminós el diumenge 23 d'abril. La fornada alcodiana infantil, nombrosa i ben formada, es prepara en la Font Redona per al seu acte oficial de la segona diana. Felicitacions per tot arreu a tots els Jordis. Familiars i acompanyants animen els xiquets i xiquetes que assisteixen a la desfilada. Milers d'aplaudiments, fotos, ovacions. Davant de nosaltres, ni més ni menys que el futur de la festa. Tot seguit, esmorzar en màxim esport per a recobrar forces. Bon servici i bona col·laboració dels majors per a que tot acabe de forma ràpida i correcta. Alcoll buit de festa, música, color i alegria. Prèviament al dinar, el comboi alcodià reuneix en la placeta de Ferrandis i Carbonell per a prendre un abellidor refrigeri. Sobre les 14:30, el dinar en la fila. Taules disposades per grups i bona ambientació musical. S'allarga la sentada fins passades les 18 hores. És el moment de pensar apropar-se a la processó general o prendre un poc l'aire. L'ambient assegut, familiar i distès. Excel·lent harmonia. Davant del casal de Sant Jordi s'organitzen les mainades, encapçalant la formació l'estandard alcodià amb Lluís Moisès Casamiró, qui també ho va portar en l'entrar i en la processó de la relíquia. I segueixen el grup d'alcodians adscrits amb disseny complet honrant el patró. I tanca la formació Pablo Gisbert Pérez, cop. Carlos Gisbert i Ismael Gisbert, darrers trons, són els responsables de l'acte.
A la nit, una multitudinària tropa acudix al sopar preparat en la filà. La velada resulta d'allò més divertida, excel·lent fi de festa per esta intensa jornada. Dilluns de Trots. Junt al castell es concentra el grup d'alcodians que participarà en l'alardo. Trabucs i pólvora són els elements del dia. Avança la tropa per Sant Llorenç, Parterre, Rigoberto Albors i tornada a la plaça d'Espanya. El control de darrers trons és rotund i eficient. El cop oficial, a pesar que de vegades van exercir altres alcodians motivats, va ser Pablo Gisbert Pérez. Acabada la contesa, els músics, els guerrers i els alcodians de rereguarda realitzen una cercavila animada i vistesa. S'agraeix un refresc ben fresc. Tot el cos ho demana a crits. Previ al dinar, tots reunits en la placeta de Ferrandis i Carbonell, aplaquem novament fam i set. Una foto de gran grup deixarà constància del moment. Dinar de cullera en la filà. Això és el que toca. En acabar el dinar és moment de reconeixements. Donem insigne de 25 anys a Santi Lope i de 50 de fidelitat a Eduardo Aracil i Juan Llopis. Enhorabona, festers! La festa 2017 tindrà el seu punt i clau amb l'aparició del Sant Jordiet en els merlets del castell entre fletxes, fums, llums i repicar de campanes. La processó d'Acció de Gràcies, curta però emotiva, tanca les celebracions oficials. La nostra filà gaudirà del tradicional sopar en la placeta de Ramon y Cajal, que finalitzarà amb desfilada informal, més que festiva, fins a la plaça d'Espanya. 2017 tanca el teló. S'aguaita un 2018 de nou, il·lusionat i fèrtil. Fem història alcodiana. Visca, visca la festa. I visquen els alcodians. Paco Miralles, alcodià i company de festa, va deixar al seu pas per la filà bons moments de camaraderia i proximitat. De la mà del seu gendre, César Puig, va col·laborar activament com a sergent en els anys 90. Època en què, si bé van ser quasi exclusius moments marcats pel calendari de festes, tots ells es van manifestar correctes i ben coordinats. Un somriure, una bona paraula, un gest cordial i molt de treball pel mig, en bé del col·lectiu alcodià. A més, l'amic Paco va ser nomenat alcodià veterà.
Quan ja l'ànim i la salut es van veure disminuïts, Paco va deixar la seva ocupació i la seva presència activa. A pesar d'això, la seva vinculació a la Filà, de cor, es va mantindre fins al final dels seus dies. Descansa en pau, home bo, alcodià i amic. Va tancar la seva vida el 25 de maig de 2016, un dia després de la festivitat de la seva estimada Verge Auxiliadora. Antoine era en si mateix la personificació de l'alegria i de la bondat, sempre cordial i pròxim. Junt amb ell, els alcodians hem pogut gaudir d'innumerables moments de germanor i diversió. Gran persona Antoine, sabia transformar xicotetes converses en els millors moments a recordar. Tenia eixa facilitat innata de fer-te somriure amb ell a l'instant. Bon esportista en la seva joventut al pas pel patí alcodià salesià, on va forjar grans amistats per a tota la vida. Aplega els alcodians en els anys 80, on va ser incansable col·laborador, especialment en la preparació de l'olleta, on era cuiner expert. Feia pinya en el seu grup d'amics, element indispensable a la taula i a les tertúlies. Antoine deixa un buit enorme en la família alcodiana. Alcaiden les festes des de l'any 1985 fins a l'any 2000, el tram més llarg de la nostra història. Sens dubte, la seva pèrdua ens ha deixat fonda empremta. El seu record serà permanent. Antoine, gran fester i millor amic. Fins sempre. Dijous, 7 de juliol, ha sigut un dia trist per a la família alcodiana. S'ha allunyat per sempre un dels seus components més volguts, Rafael Carbonell Carbonell. Fundador de la Filà, primer trollat de 3 mandats a més de primer tro d'honor, fester al quadre d'honor de la Societat de Sant Jordi i alcodià de cap a peus. Felo Carbonell no ha necessitat mai cap presentació especial per a qui no el coneixia. Al moment d'estar amb ell, brollava la sensació de tindre davant un home bo. El seu somriure permanent, la seva gràcia de fester de catxassa, feien distància molt curta i una conversa sense massa importància passava a ser un plaer de relació. Acudits, pàgines de festa d'Aireudí, fets i no fets de tants personatges coneguts amb els que havia convivit i vivències, i tot el món de festa feien de Felo Carbonell un home gran, amb molta saviesa i enorme empatia. Reconeguts els seus mèrits com a primer tro des des orilles de la Filà, proper i cordial amic de tots, jovens i majors, fester amb mayúscula i fins la mèdula. Passaves davant d'ell i els seus ulls entornats et cridaven prop, perquè gaudia plenament de la bona relació amb els amics i coneguts. Són moltes coses que se'ns apleguen a la memòria, moltes vivències i gran quantitat de sensacions i emocions. Va per a tu la darrera circular de la Filà. Estimat amic i company fester, per la present és convocat al paradís amb els homes bons. Fes de la teua estància un plaer compartit allà on estigues. Que mantingues una actitud atenta al món fester i als seus esdeveniments, perquè recordar-te serà tindre un conseller permanent. Aquest és el nostre comiat alcodià. Felo Carbonell, per Alcoi, per Sant Jordi i per sempre, amb veu i aleques vida. Adeu, adeu, amic alcodià.